preocupen com reacciona la gent, i no. I si creus, i faig extensiva la pregunta, que aquesta profecia algun dia s'acomplirà, i en cas que sí, per què? Per què no? No ho sembla, sé que sí que s'hauria de complir, perquè, si, els grecs, si els grecs doncs, van donar una part clàssica al món, que és l'estètica, i el món els està agraït, i això estem orient del Mediterrani. I després al centre del Mediterrani, els romans van donar el dret clàssic, l'ètic al món, i el món els està agraït. Doncs és lògic pensar que nosaltres tinguem un paper en un futur, i que aquest sigui el de donar la veritat al món, i que alguns estiguin tan greu que ho tenen tot per cap. Llavors, el tema de per què tenim la veritat, no sé si són paraules de Pujols o d'en Lluís de Maragall o una barreja del que explicàvem, Però, sí que havia sentit que, el fet que els catalans tinguem la veritat no és una qüestió de, massa ni d'això, sinó una qüestió de geogràfica. Crec que Pujols diria que encara que ens exterminessin a tots aquesta nit i de molt matí no hi hagués ningú cap a la terra de Catalunya, i al cap del temps doncs, anés venint gent de qualsevol lloc del món i s'instal·lés a viure aquí, doncs en uns pocs anys acabarien convertits en cada un dels aquesta mena d'éssers. Aquest determinisme geogràfic no ho converteix en un divertit. I explicar això, no sé si era el mateix Pujols, que deia més cap al nord, doncs els rajos del sol que cauen sobre la terra de manera obliqua, i la gent troba cosa com entre boires, i no ho deia el boire septentrional, per ser el camí molt exemplar. I més cap al sud, sí, cap al nord, que cauen els rajos, tots dos més cap al sud, que els rajos estan perpendiculars a la gent que tenen estabilitats i no boires. No sé què és una taula i què és una cadira. I llavors els catalans, com que vivim al centre del món, com deia Dalí, i doncs som uns que podem veure les coses tal com són perquè se'ns apareixen. I qualsevol persona del món que agafi un avió o el tren o l'autocar i vingui a Catalunya, veurà que al cap d'unes hores se li apareix amb claredat la realitat. I la veritat doncs se li apareix de tal manera que és ineludible. I això, doncs, per la humanitat s'ha sabent, i d'això, doncs, sense armes, dominarem el món i tindrem tot pagat. I hi ha catalans de Baltimore resant de Carles Canigó i catalans de Pequín pregant un cop a la vida d'un sant. I això, realment, quan explico això als concerts, tothom ho entén de seguida. Tothom es fa absolutament, tothom es va batejar, tothom ho va dir, i jo crec que això ens fa la vida més feliç, perquè els catalans som una gent que som, clarament, perquè això s'hauria d'anar, però que no som del tot. Som com uns éssers rangos que anem pel món plens d'orgull, però arrossegant el batre. I fa tant temps que ho fem, que algú se'ns miri aquesta nafra nostra i se'n foti, i siguem nosaltres mateixos, ens fa un bé terrible. I de cop, doncs, podem saltar per un moment i més grans que tots som flors i violes i oblidar-nos d'aquesta potarra que hi ha, aquesta ciència. I crec que això és el que fa, això. I llavors, pel que deia en Jaume, no? D'aquesta ironia com a destil·lació del sentit de l'humor i aquest sentit de l'humor com a destil·lació de la vida intel·ligent. Almenys quan jo vaig conèixer Pujols, el que s'estimava molt en aquest país era un sentit de l'humor per fugir, un sentit de l'humor com un mer entreteniment, com una pantalla per defugir la realitat. I per una de les grans coses de Pujols és que aquest sentit de l'humor, o com en deia, o que... Per ell mateix deia que rient deia les coses més serioses que es poden dir de Pujols. Aquest sentit de l'humor et fa venir ganes de més. És un sentit de l'humor que t'alleuja el dolor, que fa oblidar per un moment que m'arrenco, però és un sentit de l'humor que no et fa oblidar qui ets, que et fa venir ganes de saber més coses, que et fa venir ganes de llegir més, de buscar més, d'escoltar més, i que de cop fa que la vida no sigui més sentit. Jo crec que la gent, quan els concerts, que faig aquesta versió sobre els jocs, doncs, perquè llegeixo la població dels catalans, quan anem als que esperen un sentit de l'humor, que era una vida fantàstica. I al final del primer paràgraf em diu que no s'ho farà. Quan hi ha coneixència és molt cert que nosaltres no ho veurem, perquè hi ha coneixència molt cert.
trobaran tipus que es fan passar per estrangers, això. Estrepitos. I farà. Imaginar-se que no els catalans ho diré molt bé, sinó que per poder estremar un català es faci passar per estrangers. Tan espectacular, tan inaudita i impossible que estaria molt bé. Tot parla, però només que un sol català es faci passar per